Doncs això, sortia aquest matí de casa, quasi bé a les 9 del matí, i tres policies de paisà, els Mossos d'Esquadra, m'han parat, s'han identificat i m'han posat a dintre un cotxe. M'han emmanillat i m'han portat a la comissaria. Se m'ha informat de que se m'acusava de delictes relacionats amb la vaga general. Jo he preguntat que per què se'm detenia i no se'm citava a la comissaria, no m'han dit res, i ja està. Llavors he estat 7 hores, crec, acabo de sortir, estic una mica empanat, dins, i fins que ara, doncs, més o menys, ens hem negat a declarar, diguem, on dic que declararia amb el jutge, i ens han deixat sortir. Però no sé, donat això i que ens han deixat sortir a més, jo el que no entenc i segueixo sense entendre és per què collons ens han vingut a detenir a casa. O sigui, són persones, a més, tots els que estan detinguts, que tenim casa, curro, que per tant, en una situació, com ha pogut passar en altres ocasions, doncs podem venir aquí i declarar el que sigui, en tot cas, per tant, no sé. La valoració que faig jo en calent i havent-hi pensat les hores que he tingut per pensar dins és una mica això, que tenim ganes d'alguna manera de fer un cop d'efecte per tot el que ha anat passant a Sabadell. Hi havia molta gent també a Sabadell, especialment la gent de Convergència i Unió, que feia temps que estava demanant caps, i bueno, jo que sé, crec que ja, ara com a mínim ja els tenen, o això és el que pretenen. Espero que no els tinguin perquè no té cap sentit el que ens demanen ni pel que ens acusen. En tot cas, no sé, ara que hem pogut sortir i compartir una mica la història amb la gent, pues, satisfet, evidentment, de tot el que vam fer el dia de la vaga, sense res, ja està, sense més. I sorprès de l'operatiu i del desplegament i de tot aquest... no sé. Ho han detingut, pel que sé, perquè et dic, acabo de sortir, 5 persones més, 4 i una, al final no, resulta que no l'han detingut, sinó que està com a testimoni o alguna cosa així, 4, 5, 6 persones, si no m'equivoco. I a totes pel mateix, exactament, pel dia de la vaga, pel que he sentit, hem pogut anar parlant des de les cel·les, cridant una mica, perquè estàvem sols a una cada cel·la, no ens han portat menjant tot el dia, no sé, bastant putejats allà i bastant nerviosos, amb ganes de sortir, tampoc ens han dit si sortiríem a la nit o no, primer ens han dit que no, que passaríem la nit allà i que el jutge l'endemà ens diria alguna cosa, estàvem una mica... Però bueno, i pel que sé, pel mateix, sí, a tots pel mateix. No, a nivell de físic cap problema, tot, bueno, cap problema. Tres tios de paisà m'han parat quan sortia cap a casa, no havia esmorzat, m'han fotut en un cotxe i m'han portat a comissaria. I ja és prou, però en tot cas no, més enllà d'això no. En principi sortirà tothom avui i ja tindrem citació pel jutge, no ho sé, no ens han dit quan. L'hem preguntat amb l'advocat i no ens han dit quan, però ja està. Doncs moltes gràcies, papus. Capitalismo produce hambre en todas partes, produce hambre allí donde la gente no tiene nada que comer. Más de 1.000 millones de seres humanos que pasan hambre todos los días, que no consumen.